I des d'avui a les Pitiüses està operatiu el servei de vigilància i d'ajuda al fondatge d'embarcacions per evitar que llencin les àncores damunt la Posidònia. A la costa eivissenca hi haurà 3 embarcacions i a Formentera en seran 5 perquè s'hi concentra un major nombre de fondatjos. El servei estarà operatiu fins al 30 de setembre. Agents de Medi Ambient, que són els que tenen capacitat per posar sancions, embarcaran periòdicament en aquestes llanxes per assegurar el compliment de la normativa. A Mallorca i Menorca, el servei no estarà operatiu fins dia 1 de juny.